Mira, el gatet que diu Meg és el primer àlbum il·lustrat i em fa una il·lusió especial. Hem fet un llibre per ajudar a xiquetes i xiquets que tinguen una dificultat amb la llengua, bé perquè realment necessiten una ajuda d'un logopeda, que en el llibre és una gatopeda que ens hem inventat, o bé perquè vinguen d'altres països, o bé perquè tinguen el que sigui, alguna dificultat expressiva. Aleshores el que fem és amb un gatet que diu Meg, perquè no sap dir meu, doncs la història del gatet els ajudem a normalitzar també la diversitat de cadascú de la seva parla. I diguem que la història està molt redoneta i molt treballat per a que el conte siga llegit en veu alta i que estiguen també segurs que el que proposem fins i tot exercicis per a escalfar la veu i per a despertar les lletres adormides, que sàpiguen que està revisat des del punt de vista dels professionals. Les claus per animar a la lectura és la pregunta del milió, perquè en totes les animacions lectores que fem, o sempre que anem a parlar, sobretot que faig molta mediació lectora, és la pregunta del milió. La clau és detectar la necessitat de les futures lectores i lectors, és a dir, detectar quins temes els agraden i proposar-los temes per a convidar-los a llegir. A partir d'aquesta experiència, diguem, grata amb la lectura, ja és més fàcil poder-li explicar també com és d'important llegir per al cervell, que és una de les coses que treballe i a més cada dia amb més ganes perquè m'adone que en els tallers, quan explique com és important la lectura per al cervell, què significa per a les persones que no llitgen, com se tradueix això en un deterioro cognitiu més endavant, no? Pense també que des de saber què significa llegir podem també sumar arguments, no sols llegir per entreteniment, sinó també llegir com una inversió en salut, com el que hem dit en la presentació, no? Llegir per a fer reserva cognitiva, que és una cosa que ja deixo per a que les persones que ens estiguin escoltant que facin una recerca i que busquen reserva cognitiva i com la lectura pot ajudar.